a INECA, l'Institut d'Estudis Humanístics Coll de l'Entorn, el seu president, en Paco, a tot el seu personal, els ponents, encara hi ha persones que a hores d'ara resten aquí amb nosaltres. Aquesta és una escola que pretén formar, no adoctrinar, raó per la qual totes les escoles d'estiu d'Unió s'han caracteritzat i es caracteritzaran, espero, per poder enriquir-nos amb aportacions, reflexions de persones que no són militants d'Unió Democràtica, però que sí són per nosaltres interessants en la mesura que els seus coneixements, les seves experiències, les seves vides ens poden ser útils en aquesta formació. I agraïment sobretot al personal, més enllà del d'INECA, a la resta, que sempre darrere fa possible un esdeveniment d'aquest tipus. Dit això, una escola d'estiu, acabo de dir, sobretot una escola de formació, i per tant és i ha de ser sobretot un espai de reflexió. I jo no us parlaré ni de la consulta, ni de Poblet, ni de Felip V, ni de Juncker. M'agradaria anar una mica... Felip VI he dit. Cinquè volia dir sisè. És igual, qualsevol dels dos. Qualsevol dels dos. No se'n menyspreu a res, sinó que no penso parlar d'això. M'agradaria una mica més enllà, aixecar una mica el vol, atenció, no el llistó, perquè seria una falta de respecte per les persones que en profunditat han tractat temes al llarg d'aquests dies i d'altra banda seria molt presumptuós per part meva. A vegades s'acostuma a dir que els arbres no deixen veure el bosc i sovint també el bosc no deixa veure els arbres i crec que ara passa una mica de tot, d'una i altra realitat. Ja m'anireu entenent a la mesura que vagi explicant el que vull anar referint-me. Permeteu-me que us recordi una sèrie de realitats que tots plegats compartim i també al final entendreu per què ara parlo d'aquestes coses. El món està canviant i molt ràpidament. El món està canviant molt i molt ràpidament. Nosaltres som catalans, però estem a Europa, som europeus, jo em sento, per exemple, un patriota europeu, i convivim amb altres pobles que són pobles europeus. Bé, Europa té, perquè és, en tot cas, el nostre marc d'existència com a país, té problemes molt greus, demogràfics. Europa és un 7%, l'est, Àsia, és ja un 60% de la població d'arreu del món. Europa té cada cop molta més població urbana que rural. Per tant, estem assistint a una desertització important dels nostres territoris. Tothom participa de les mateixes modes, músiques, begudes, fruit de què? De la globalització en el seu àmbit econòmic i social. Les noves tecnologies fan que tinguem la informació a temps real. Jo demà vaig a Panamà en nom vostre assistir a la presa de possessió del nou president de Panamà. L'any passat recordo que hi era per un altre motiu i vaig rebre l'anterior president, em va rebre l'anterior president. I recordo per això les noves tecnologies com una noia, filla d'un determinat senyor, que estava fent d'arquitecte a Xangai, va llegir a la web, suposo que d'Unió, que jo estava a Panamà. Li va explicar al seu pare que estava a Miami, que era un senyor que havia tingut en relació amb nosaltres per energia solar. Li va dir a un amic seu, empresari de Lleida, que estava a Panamà, que jo estava a Panamà. I al cap de 5 minuts aquell empresari de Lleida em localitzava a Panamà. I tot neix, reitero, d'una filla que feia d'arquitecte a Xangai. Amb continguts, quan parlo de noves tecnologies, que ho hem de tenir molt present, que no sempre són certs, però que cada dia són més influents. No sempre són certs, però cada dia són més influents. Un món canviant, he dit, amb una Europa que va empitjorant. Jo no em sento gens satisfet de l'Europa que s'està construint. Però, reitero, nosaltres som Europa, una Europa que perd pes. Amb uns Estats Units, a més, que tenen una societat posteuropea, que no ens entenen els europeus. Quan ens coneixen, perquè moltes vegades ni tan sols ens coneixen. Quan ens coneixen no ens entenen. Aquesta realitat, que podria extendre a mi, cal afegir-hi la local. Tenim una crisi financera,
hem rescatat bancs arreu d'Europa amb diners dels contribuents, tenim una crisi econòmica, hi ha moltes persones de 50 anys que no tornaran a trobar mai més treball, i abans parlàvem de que el treball dignifica la persona, no tornaran a trobar mai més treball, hi ha molts joves que marxen fora, algú a vegades ho justifica dient que això és bo, sí, però hi ha molts que marxen contra voluntat i això ja no és bo, perquè vol dir que en origen hi ha un problema que és el de la crisi social. Empresaris petits, mitjans, que per manca de crèdit, perquè no han fet les coses, han baixat la persiana plorant, han tingut que tancar el seu negoci, plorant, tot això està al voltant nostre com a fruit, reitero, d'aquesta crisi econòmica. Crisi social. Els que tenien menys tenen encara menys. Es diu que els que tenien més tenen encara molt més, alguns sí, però les classes mitjanes no. Sobretot s'accentua per mi les diferències en què els que tenien menys encara tenen molt menys. Les classes mitjanes justament molt assetjades fiscalment parlant. Pobresa infantil, aquí hem estat parlant de persones, de família sense família. La setmana passada UNICEF ens recordava que a Espanya hi ha 2.300.000 i pico nens a l'umbral de la família. Sempre des dels governs es diuen que aquestes estadístiques no són prou encertades. És igual, n'hi ha molta, moltíssima. I a tocar, no és aquella que no sé qui deia, la Victòria, algú de vosaltres abans, que fa anys la veiem llum, anava a visitar les barraques, no, és molt diferent, molt més dura, molt més intensa, afecta molts nens, afecta moltes dones, tot això està al nostre costat, aquí, a casa nostra. Per tant, visquem una crisi també des d'aquesta perspectiva social i una crisi institucional, i aquí entrem nosaltres. Una crisi amb la política, amb els partits, la ciutadania no creu en nosaltres, no som eficaços per resoldre els problemes, no som eficaços als ulls de la gent per resoldre els problemes. Hi ha un afany autodestructiu entre la política. L'altre dia ho comentava, crec que recordàvem una permanent d'unió. Ens fem un tip parlamentàriament per treballar col·lectius, que si procuradors, per salvar, col·lectius, l'existència, la supervivència, procuradors de tribunals, que no sé quin altres col·legis, etc., en funció de les noves mesures, de les noves directives europees. I en canvi nosaltres, entre els polítics, fem tot el possible per autodestruir-nos. I aquesta és una altra realitat. Una realitat que comporta que torni a succeir allò que fa temps parlàvem dels anys 90, de la judicialització de la política i, per tant, de la politització de la justícia. Un govern, l'espanyol, que creu que els problemes polítics es resolen als tribunals, fruit d'una mentalitat pròpia de determinat tipus de persona que creu que els problemes es resolen als tribunals. Una crisi territorial, una societat desvinculada, completament molt desvinculada. La responsabilitat de la persona enfront de la comunitat molt afeblida. Hi ha gent que es posa sovint, i ho veiem, l'altre dia ho veia, uns Mossos d'Esquadra, Ramon, atropellen amb un nen, com pot passar-nos, desgraciadament, a qualsevol de nosaltres. O uns Mossos d'Esquadra en un barri del Raval que detenen amb un senyor. I la gent es posa al costat del detingut, al costat del que, presumptament, certament, no és precisament una bona persona que està incomplint alguna de les normes de convivència. La gent es posa sempre al costat del que no paga la hipoteca, que és veritat que molta gent no la pot pagar, i és veritat que molta gent va ser enganyada a partir de la lletra petita, i és veritat que molta gent no enganyada avui en dia en funció de quina és la crisi econòmica tampoc hi pot arribar. Però reitero, amb això vull dir que estem visquent una societat que, atenció, tot el que és o fa olor d'institució, tot el que fa olor d'autoritat no serveix, no ens volen ni veure, n'estan tips de nosaltres, i nosaltres som un partit polític, i ho hem de tenir molt, molt i molt present. Manca lideratges. Parlava ara de tenim un objectiu a nivell de Catalunya, lideratges per canviar percepcions, perquè a vegades una societat té una determinada percepció, un projecte, i el lideratge ha d'intentar, en tot cas, si aquella percepció no és correcta, canviar les percepcions. No tenim lideratges en aquest sentit.
i que ningú no s'enganyi, això no es resoldrà, no amainarà quan es recuperi la situació econòmica. La crisi institucional, la manca de credibilitat de la política, el que no ens volen ni veure ja, aquesta paraula que ara s'ha creat, en parlarem després, de la casta, això no ho resol la recuperació econòmica, no ho resol. Aquestes qüestions superviviran. Estem davant d'una autèntica revolució, revolució de característiques diferents. Jo us recomano lectura, però més enllà de la lectura, la 4 fa poc va treure una entrevista que li va fer el Ciberman de La Vanguardia al Sant Pare Francesc. Una de les preguntes que li fa: diuen de vostè que és un revolucionari. Jo us recomano que, si algú la vol, jo la tinc, per tant, tota transcrita, que la llegiu, perquè d'allà se'n desprèn missatges, actituds, paraules molt senzilles. És que moltes vegades inclús parlem un llenguatge que la gent no ens entén, que és el que també li passava a l'Església. Parlava un llenguatge, o parla encara molta part de l'Església, que la gent no entén, i nosaltres parlem un llenguatge que la gent no ens entén. I reitero, a més, no resolem els problemes que tenen el dia a dia. Per tant, a partir d'aquí és quan ve la meva crida a la necessitat de la cultura de la responsabilitat. La frase d'en Kennedy, la recordeu, aquella de no s'ha de preguntar què esperes tu del teu país, sinó que estàs disposat a donar tu al teu país, ara més que mai crec que l'hem de recuperar. I a partir d'aquí la pregunta que ens hem de fer és què podem fer des d'Unió davant d'aquesta situació d'àmbit mundial, un món que canvia a gran velocitat, una Europa que no acaba de trobar el seu camí, una realitat local acompanyada per totes aquestes circumstàncies. Abans de reflexionar sobre aquesta pregunta, què podem fer des d'Unió, recordem unes dades polítiques, el resultat de les europees. Dic això perquè està apareguent en els diversos espais polítics noves realitats i no podem tancar els ulls davant d'aquestes noves realitats. O l'enquesta que aquesta setmana publicava el periòdic, no entrem si 39 o 26, no em refereixo al nombre d'escons, em refereixo al flaire, que és l'únic que s'ha de mirar de les enquestes, un autèntic terrasabastall. A l'esquerra, el PSC a Catalunya, el PSOE a Espanya, estan entrant en profundes crisis fins a l'extrem, alguns d'ells diuen, de poder quedar en el futur poca cosa més que testimonials. Jo crec que això no és bo, crec que és dolent. Ho deia en la carta web divendres. A Catalunya el PSC ha estat una de les columnes vertebrals d'aquest país, del sistema polític, i ara s'esfonsa. L'altre és Convergència i Unió. L'altre és Convergència i Unió. I perd suport popular. Les dues grans columnes vertebrals del país, una s'esfonsa, l'altra perd suport popular. A Espanya creix Izquierda Unida, apareix Podemos. Izquierda Unida i Podemos, a hores d'ara, mentre nosaltres estem reflexionant, estan ja intentant fer en el futur una sola formació política. A Catalunya tenim el Podemos, tenim Guanyem Barcelona, que és una resposta similar, tenim Iniciativa, tenim Esquerra Republicana que va guanyant. Ja sé que Esquerra Republicana guanya també per la seva oferta independentista, que és la paraula màgica que tot ho arreglarà. Però també crec que no ens podem limitar a analitzar el per què Esquerra està on està purament per la qüestió nacional. També perquè recull els fruits d'aquesta crisi financera, d'aquesta crisi econòmica, d'aquesta crisi social i d'aquesta crisi institucional, perquè no estan les institucions. I la gent ha perdut la memòria i hem ajudat perquè fa molt poc temps sí que hi era i de quina manera hi va ser-hi. Però avui la gent no se'n recorda. Per tant, també per això recull aquest sentit vots, recull, per tant, adopcions del PSC. A la dreta emergeix amb força Ciutadans, UPyD, vet a saber si acabaran sent exactament el mateix a Espanya i també a Catalunya. La feina que han de fer a esquerra i a dreta no és nostra, no ens correspon. Igual que, després ho repetiré, crec que bona part dels problemes han de resoldre a nivell europeu, però nosaltres som massa petits per dedicar-nos a resoldre els greus problemes d'Europa. Però sí crec que nosaltres tenim la responsabilitat, i aquí ve la meva reflexió, en un marc que serveix i que convida a reflexionar, què és el que podem fer nosaltres en l'espai de centre. Perquè l'espai de Convergència i Unió s'afebleix
i en canvi l'hem de reforçar. Aquesta és la nostra obligació des d'Unió i Convergència des de Convergència, tots dos reforçar l'espai de Convergència i Unió, l'espai de centre. I aquí és on pren cos aquella pregunta que abans s'havia anunciat quan feia referència a la frase d'en Kennedy. I des d'Unió què hi podem fer? Per contestar-la m'agradaria repassar què hem fet en el passat en moments també de canvis i transvalsos. Fixeu-vos, l'any 31, Unió Democràtica va significar un revulsiu en un país enfrontat en dos bàndols. Tots aquests anys que hem viscut de democràcia hem vist amb paràmetres molt més pròxims als que Unió defensava que no el que defensava cap d'aquells dos bàndols confrontats. És a dir, si un repassa el manifest fundacional d'Unió Democràtica, si un recorda que es defensava des del front de dretes o des del front popular, i un cop hem recuperat la democràcia i hem viscut 30 anys en democràcia, analitzem quins són els valors que han sostingut aquesta democràcia, veurem que estan molt més a prop del que Unió portava en el seu naixement l'any 31 del que significaven aquells dos blocs del qual Unió mai en va voler participar. Ho vam tornar a fer també en el franquisme, Llibert, reconstruint l'organització clandestinament. Eren dels pocs partits que teníem organització clandestinament, obrint-se, malgrat les dificultats, a gent de procedència diversa, del catalanisme democràtic i de veritats i sensibilitats del cristianisme social i de la democràcia cristiana, assolint un fet excepcional per Catalunya. I ell i jo, altra gent també, però ell i jo hem tingut més privilegi que d'altres en nom vostre sempre. Un fet excepcional és que en el món, òbviament, a través de la corrent política majoritària, com era la democràcia cristiana, als anys 50, anys 60, anys 70, anys 80, es reconeix un partit nacional i a través d'aquell partit nacional Unió Democràtica es reconeix i fa molts serveis a Catalunya, aquest partit que es diu Unió Democràtica de Catalunya, des de la mateixa clandestinitat, abans d'arribar al període de la transició. Democràtica de Catalunya, i tu i jo hi érem, a Montserrat, l'any 75, això surt d'Unió. I és una iniciativa en el moment de la transició de dir, escolti'm, hem de fer alguna cosa que vagi més enllà. És un moment molt important pel país, per altres raons de les que he descrit la importància del moment actual. I allà Unió, l'únic partit, amb un grup de gent, Cristi Catalunya d'en Jordi Pujol, un grup de professionals liberals encapçalat per Miquel Roca i un capellà que després va ser bisbe, en Joan Carrera, militant d'Unió fins al dia abans d'anunciar-li, no, de fer-lo bisbe, que va trucar per telèfon per donar-se de baixa, molt amablement, com era lògic, amb un grup d'obrers. Van arribar els partits després i Unió Democràtica va fer-se Unió Democràtica i Convergència va fer-se Convergència Democràtica de Catalunya. El grup de professionals liberals van a Convergència, el sacerdot i els obrers van venir a Unió Democràtica. Però quina és la visió d'aquella gent d'Unió Democràtica a l'inici de la transició? S'havia de fer alguna cosa important a partir d'Unió, però no només amb Unió, perquè el país i les circumstàncies ho exigien. Ara, al meu entendre, en el context, per això t'he sentit, us deia, ja entendreu per què us parlo del món, ja entendreu per què us parlo dels canvis, ja entendreu per què faig referència a la crisi institucional, a la crisi econòmica, a la crisi social, etc. Ara, al meu entendre, cal iniciar un nou camí i com a ocasions anteriors cal fer-ho amb persones i grups de tradició política diferent però coincidents en els acords fonamentals i el projecte del poble català. Unió renovada sempre en cadascun dels moments històrics. Això és el que hem tingut per servir i afrontar les falles més profundes del sistema polític. Avui torna a ser hora del gran servei a Catalunya sense afany de protagonisme, sense anar contra ningú i menys contra Convergència i Unió o contra CDC, que quedi clar per allò dels titulars, no és cap reflexió que vagi contra ningú, ni menys contra Convergència ni menys contra Convergència i Unió. A l'inrevés, reforçar un espai
perquè igual que des de l'esquerra hi ha moviments i hi ha qui estan fent coses, o des de la dreta hi ha moviments i hi ha qui estan fent coses, aquesta centralitat que representa Convergència i Unió, els seus components, hem de fer coses. Convergència va fer la iniciativa de la Casa Gran del Catalanisme. Nosaltres tenim l'obligació d'intentar estar a l'alçada del que vam estar al 31, estar a l'alçada del que vam estar al franquisme, estar a l'alçada del que vam estar a l'inici de la transició política. No es tracta de dir, atenció, anem a ampliar Unió, a fer-nos més grans, ni això, i estem sempre compromesos a ampliar Unió, a fer la base més grans. Es tracta de ser conscients de que s'ha acabat tot un cicle. Si no ho entenem, no tenim sortida. S'ha acabat un cicle de confiança de la gent amb els espais polítics i amb els partits tal com estan configurats. S'han acabat unes maneres i s'han acabat uns determinats continguts. Nosaltres necessitem una Catalunya nacionalment forta, capaç del pacte o l'afirmació, socialment cohesionada i justa, amb trem espiritual, una política de qualitat basada en la subsidiarietat, la participació de les persones. Ens cal una política nova basada en una concepció ben definida i poc practicada, la concòrdia i el bé comú, assolits des de la pràctica de les virtuts. I sé les paraules que empro i la importància que tenen. Vull subratllar-ho perquè superar les nostres crisis, per superar-les, hem de recuperar els grans valors i les virtuts necessàries. Per assolir-los, entendre també, per exemple, que el fet religiós és un fet positiu, és un valor positiu per a la persona, és un valor positiu per a la societat. No cal ser catòlic, cristià o d'una altra religió. Simplement el factor religiós, que avui hi ha una tendència a expulsar-lo de la societat, l'hem de considerar, sense cap mena de vergonya, l'hem de considerar com un valor positiu per a la persona i per a la societat. I aquesta tasca hi som cridats molts, sense qüestionar d'on venen, sinó només sabent i coincidint on volem anar. Cridats a l'acció de portar a Catalunya la justícia, el sentit comú, la civilitat. Hem d'anar cap a un gran moviment, una unió de democràcia social. No són unes sigles, quedi clar, no són cap sigles. Són la voluntat de portar tres significats. Unió, no en el sentit d'Unió Democràtica de Catalunya, sinó en el sentit d'unitat, en el sentit de sols no, més gent s'hi ha de comprometre, de democràcia, democràcia entesa a partir d'aquesta nova realitat, ja l'he definida, i social a partir de saber que no tindrem una societat justa si no és profundament una societat socialment justa. No es tracta de fer cap operació de maquillatge, sinó de contribuir junt amb molta gent a forjar un moviment que doni resposta a les crisis actuals i el superi, que torni a retrobar la confiança dels ciutadans que avui estan farts o, en el millor dels casos, desencissats de la política. Tot això ho hem de fer amb cristians i persones de cultura cristiana que hagin militat o militin en el món socialista i també d'altres partits que creien que ara no és l'hora de seguir estratègies a remolc de tercers. Ho hem de fer-ho amb empresaris compromesos amb el país, amb una societat que volen vinculada i responsable. Ho hem de fer-ho amb tècnics i professionals, amb gent jove que treballa a les parròquies o a les barriades, al costat dels més febles, amb gent del moviment social cristià que pertanyen a organitzacions ja existents, amb professors d'universitats. Ja sé que hi ha molt professor d'universitat que estan darrere de Podemos i d'aquest tipus de moviments, però hi ha molt professor d'universitat proper, no a Unió, proper a aquest missatge de ser conscient de que la societat necessita avui un revulsiu en l'àmbit de la política i que cadascú l'ha de fer en el terreny que li correspon. L'esquerra ja ho farà, ho està fent, la dreta ho està fent d'una altra manera, nosaltres ho hem de fer-ho a la nostra i comptant amb més persones. Vivim un canvi d'època, fixeu-vos. Què commemoràvem ahir, Llibert? Els 100 anys de l'assassinat que dona pas a la Gran Guerra Europea. 100 anys. Fa 200 anys, 199, la batalla de Waterloo. Una altra gran data
de canvi a Europa. Fa 300 anys, amb una específica concreció per Catalunya, amb el Felip V, ara sí V, però la guerra era una guerra europea, és a dir, cada 100 anys hi ha hagut un canvi de cicle important. I ara, no sé si coincideix o no coincideix, la data és el de menys. El que sí és cert és que les circumstàncies que tenim a sobre mundialment, en el context europeu i localment, ens obliguen a canviar de cicle, ens obliguen a mirar més enllà de nosaltres com a partit, ens obliguen a intentar aportar des d'Unió a molta més gent allò que necessita aquesta societat que està tipa i està molt crítica amb l'actual sistema institucional. Vivim una crisi de societat, una circumstància com aquesta, per tant, que exigeix una gran visió per afrontar la dimensió del que és el problema principal en lloc de recloure'ns. Hi ha molta gent que pot tenir la tentació de dir, i es dona, això està tan embolicat que me'n vaig a casa. Nosaltres tenim l'obligació de no dir ens n'anem a casa, sinó a l'inrevés. Està tan embolicat que ara més que mai necessita la nostra societat, la nostra comunitat, a partir del sentit comunitarista d'Unió Democràtica, tal com entén la política, persona, compromís amb la comunitat, aquesta comunitat necessita sense pretensions de la nostra aportació. Exigeix valor per treure's de sobre la llosa del políticament correcte d'un temps que s'acaba. El temps del políticament correcte s'acaba o s'ha acabat ja. Siguem-ne conscients, si no, no durarem. I el que és més important, jo m'estimo molt la Unió, no és tant que Unió duri o no duri, sinó que el país necessita, en aquest espai polític de centralitat, algú que sigui capaç d'entomar els nous reptes. Per tant, reitero, un temps, el del políticament correcte, que s'ha acabat o que s'acaba i que ens impedeix entendre la crisi en què vivim per donar-hi resposta. I he meditat llargament i estic convençut que a partir d'Unió Democràtica de Catalunya, de la seva cultura política, és possible construir una resposta pels nous temps, dirigida a preservar i millorar la nostra llibertat i benestar, a fer-la més justa i solidari, més sostenible i segura, capaç d'articular-se en espais més amplis d'Europa i el món, a conservar el que paga la pena, però a transformar el que no serveix. I avui pràcticament tot és vell i no serveix, i encara no tenim el nou. No és nostra la frase, és de Gramsci, però també hi va, com en ell el dit, en aquest cas. Una resposta que esperen les classes mitjanes, una resposta que esperen les famílies, en general, el món del treball. No podem continuar sostenint una societat on s'hagi de triar entre família i treball. I això passa avui. Això passa avui. Una resposta també que sigui de concòrdia, de diàleg, no de confrontació, i menys de frontisme. Unió no ha estat mai en frontismes, i avui i sempre ens han desagradat, i quedi clar que ens han desubicat, perquè fa que la gent ens entengui menys. És més fàcil que t'entenguin si estàs amb el sí, no, ara no parlo de consultes, o si estàs amb el no, amb el blanc o amb el negre, però quan no ets ni blanc ni negre, quan tens molts matisos, moltes coses a dir, quan tot és més complex, perquè la realitat és més complexa, és molt més difícil que t'entenguin. Doncs bé, nosaltres, malgrat tot, hem de continuar lluny dels frontismes, més, reitero, lluny de la confrontació. Una resposta que persegueix la justícia social a partir de la doctrina social de l'Església, de l'economia social de mercat, de l'economia del bé comú. Jo us recomano que compreu un llibret d'un italià, Stefano Samagnini, que és assessor del Sant Pare actual amb la darrera encíclica, molt important, economia del bé comú. Una resposta que oxigeni la política, acabi amb la llei electoral actual, que no vol dir llistes obertes del tot, però que vol dir acabar amb que avui els diputats són presoners dels partits. Però atenció, atenció, perquè després quedi molt clar que el diputat del que ha de ser presoner és del ciutadà, és de l'elector. I avui això, lamentablement, no és així. Canviar les regles de joc de funcionament dels parlaments, que hi hagi més vida política en el Parlament, més sintonia entre els parlaments i els mateixos ciutadans.
Soc conscient que moltes d'aquestes reflexions servirien per molts països europeus i sóc conscient també que és des de la Unió Europea des d'on es pot venir o s'ha de donar part de la resposta, però no ens podem quedar de braços creuats. Des de Catalunya, des de Unió Democràtica, podem donar resposta. Volem, jo sí, i estic segur que si tots plegats volem, podem. Aquí teniu les meves reflexions i el meu compromís, el meu gra de sorra, en el sentit del que és una aportació al que crec en un marc de reflexió el país necessita i espera d'Unió Democràtica. Ja us he dit que faria una intervenció molt diferent de les habituals, de la conjuntura, de parlar de què ha dit avui un o què ha dit avui l'altre, etc. Possible que doni molt poc titular, però sí que he volgut, i de manera molt reflexionada i molt pensada, sí que he volgut, en tot cas, emplaçar-vos a que aprofiteu el temps d'un estiu que us desitjo molt bo, que l'aprofiteu per pensar si realment nosaltres podem, com a persones, la major part d'elles cristianes compromeses amb la nostra comunitat, podem permetre'ns el luxe de veure com la democràcia, que no hi ha altra alternativa, queda definitivament afeblida i passem d'un sistema que és l'actual amb un creixement cada cop més important dels populismes, que no són avui altres els que tenen resposta a aquest descensament que nosaltres hem provocat amb els nostres actes i altres ens hi han acompanyat, entre ells els mitjans de comunicació, de cara a la societat. Bon estiu i moltes gràcies.